uns mesos vàrem anar a Mollà, el vàrem entrevistar en viu i en directe, avui ens hem quedat cadascú a casa seu, jo a Torelló i ell a Mollà, i aquí estem. Quim, benvingut, gràcies. Ja, bon dia, com anem? Molt bé, aquí confinats per l'entrevista d'ara, res més. Jo no sé tu, però no som els mateixos de l'altra vegada. Jo he crescut abdominalment, però d'una manera ja, inclús m'atreviria a dir que irreversible ja per l'edat que tinc. Saps allò que a vegades surto de la dutxa i penso, hòstia, m'està sortint el meu pare de dintre. Saps allò que... I em sembla que no hi ha res a fer aquesta vegada, perquè faig esport però no rebaixo, saps? Estic a aquella edat que em fot un carpaccio de sacarina i ja m'engreixo, hòstia. Vols dir que no ets una mica exagerat, hosti? No sé, això sempre ho he sigut també, sí. Bé, a part de parlar del que ens aporta, del tal com vares viure el confinament, però a part dels vídeos i tot això que has fet, com l'has viscut aquest confinament? Jo, sincerament, jo he estat bé, perquè ja tinc una feina que treballo sol. Llavors tinc una feina molt... Sí que tinc rutines d'horaris, com són les classes de guitarra de les tardes, però la resta del dia me'l faig una mica sobre la marxa en funció del nivell de procrastinació que tinc, saps? Jo sempre tinc coses que haig de fer, llavors les vaig deixant, però a mi, no sé, tinc bastants fronts oberts i d'aquesta manera doncs m'ha anat bé per... home, el silenci brutal, Ara, per exemple, estic aquí al balcó de casa fent aquesta entrevista amb tu i potser ja tinc un semàfor aquí mateix i hi ha un tipus de perfil que no sé si és que hi ha algun psiquiatre que em veurà i pot dir què passa, si és que no els abraçaven de petits, si és que el fet de donar gas a la moto amb un semàfor allà allarga la tita o si és que, no sé, o simplement és mala educació ibèrica, no sé, bueno, però vull dir, no sé per què t'ho deia això ara. Jo he estat bé. Jo, sincerament, si un mes a l'any decreten un mes de confinament, jo ho recolzo. Qui ho havia de dir fa uns mesos que un bitxo petit i malxinat pogués paralitzar el món? Tan punyeteros que ens pensem que som, se'ns sembla que ho tenim tot controlat i res de res. Això és una pura humilitat, A més a més, en aquesta era que tots ens creiem immortals i tots fem plans l'any que ve, aniré de vacances no sé on, això ha anat bé per fer una mica de reset, precisament aquest tipus de creença fal·laç de pensar que som de que l'any que ve o la setmana que ve farem coses. Perquè ja veus, sí, com t'ho diria, ara volia fer una cita cèlebre, però no me'n recordo. Bé, ja m'entens, oi? Molt bé, t'ho entès perfectament. Escolta, Quim, perquè tot el que has fet videoxarxes també és una cosa d'aquelles que diguem que aquest confinament ha fet que ens reinventem, no? Que ens traiem, fem de marcs. Sí, potser en el meu cas no tant com reinventar-me com per mantenir una mica el to muscular cerebral, saps? Perquè jo cada dia veig més clar que sóc un tenista guitarrista a l'era del pàdel i de l'ukelele, saps? Vull dir que llavors jo molts cops penso que no sóc gaire d'eixe món ja en el sentit millor i pitjor de la paraula. I això ho he fet, vaig fer bàsicament doncs, perquè tenia més temps de l'habitual i vaig dir, a veure si amb 3 hores diàries és capaç de fer un guió, una gravació i un muntatge, i ho vaig aconseguir, no? El que em va costar més és dir, sisplau, més de 3 minuts, i no ho faci més de 3 minuts, perquè 3 minuts mirant-se un vídeo, no hi està ningú, és així, és això. Però ho vaig fer bàsicament per... llavors he tingut molts inputs i molt feedback que això està molt bé, perquè dius, hòstia, la gent aprecia la teva feina, i han rigut, i s'ho han passat bé. Aquí anava, no? Són 40 perfils, que, escolta'm, no, encara que ho pintis així una mica fàcil, no és tan fàcil, i t'ha portat molta feina. Sí, ja et dic, no, que em costa més moltes vegades és esporgar. Jo idees ja en tinc, no dic que siguin bones, però a vegades costa discernir unes de les altres, no? Una mica el que els hi passa avui dia a la gent jove, suposo que tenen tants inputs que confonen merda per gastronomia moltes vegades també, no? Llavors, a vegades que... Fa molt temps un muntador de tele em va dir, diu, pensa que una cosa que no ha vist la gent no la trobarà a faltar. I això m'ha ajudat molt. No sé, tu que fas programes de tele estàs fars de dir, hòstia, posa això. Llavors, una cosa que volies que durés un quart d'hora, dura mitja hora. Però si la gent no l'ha vist, ningú et retraurà, escolta, allò tan bo no hi és. Per tant, inclús moltes vegades quan he muntat coses, en aquest cas no, perquè estava sol, ho he fet com els àrbitres de la boxa.
Quan hi ha tres tios que diuen bufetada, doncs llavors és que és veritat la bufetada, saps? Un de sol a vegades perd una mica el nord i amb humor encara més, perquè tu et creus molt enginyós i molt brillant i molt, hòstia, aquesta és bona, i la gent és... Bueno, és que l'antropologia catalana també és complicada, eh? Hi ha gent que li demanes l'hora i s'ofèn, i hi ha gent que dius, fill de puta, és que era igual, eh? Vull dir que també és molt complicat això. I depèn del temps, també són molt climàtics, depèn de, sap? Depèn de moltes coses, no? No ho sé, Sebastià, vull dir, em va costar molt el fet de fer-ho breu. I em vaig fer alguns d'un minut i escaig, que vaig pensar, hòstia, aquí, que t'has fet gran, no? Que bé. No, no, totalment d'acord. La gent, i a més, com que hi ha tanta oferta a tots nivells, la gent no està per aguantar gaires temps ni gaires històries. Clar, a més, clar, pensa que estem, clar, estem a l'era, penso una mica, això que diré ara és una valoració molt carajillera, sociològicament parlant, no? Però alguna cosa hi ha. Jo penso que som a l'era del parrisme total, de l'era de les coses fàcils, de la digestió fàcil. A veure, perquè, sempre poso l'exemple, em sembla que era Pink Floyd, que fins fa poc no va posar els discos a Spotify perquè deia que els seus discos no eren coses per escoltar MP3 quan et ve de gust una cançó, la 4. O sigui, tu una novel·la no la comences llegint pel capítol 23, no sigui d'aquestes que ja són fetes expressament per fer aquest joc, no? Doncs els discos igual. Clar, és impensable. Em sembla que ara, no sé, ara deu ser menys, però fa anys vaig saber que el visionat mitjà d'un vídeo del YouTube era 1 minut 20 segons. Llavors, com fas una cançó en 1 minut 20 segons? No interessa. O sigui, és, no sé, és molt desesperant. Les entrevistes, el teatre, per exemple. Quina és la mitjana d'edat de la gent que va al teatre? L'ANC, jo he fet molts valors amb l'ANC. Quina és la mitjana d'edat de les trobades de l'ANC? No sé, hi ha una generació que no sé si és que és molt activa no presencialment, però clar, a nivell d'assistir a actes presencials, doncs no sé cap on anirà això. No sé si el reggaeton remuntarà o encara pot anar més a la merda, pot baixar més el femer més en sota encara, saps? O no sé si... Clar, jo, per exemple, he acabat fent classes d'ukulele. Al final me'n rendeixo, dic, bueno, pues, tindré més alumnes perquè la gent vol tocar l'ukulele, perquè l'ukulele el primer dia ja sona el do, sona el fa, sona... ja fas un ritme estàndard, toquen el Love of the Rainbow i s'ha acabat, saps? Jo sempre els dic als pares, jo no entenc com conec, tinc amics meus que no són músics professionals que es van treure la carrera de piano. No entenc com quina època van viure, que havien d'estudiar cada dia, havien de tenir una rutina, s'havien d'esforçar. És com el pàdel. Al pàdel hi pots anar a jugar, si no en tens ni idea, hi pots anar a jugar el primer dia i ja entres a la bola. Sí, llavors hi ha nivell, també, hi ha nivells. Però el tennis, tu has jugat mai a tennis, Sebastià? I tant. Tu fots el saque on vols, la bola del saque la fots on vols? Ho intento, però no sempre em surt allà. Tot una punyetera vida apuntant a la creu i apuntant allà, tio, i em surt sí. Un de cada 10. I quan et surt és quan no necessites a nivell de marcadors, eh? Exacte. Llavors, clar, és com això, no? La guitarra és un instrument que no és ergonòmic, és un pet esquena, és el contrabaix. Ja em diràs tu quin nen tria el contrabaix, o la tuba, si és que no la tenia l'avi. No, ja, el que triarà? Ja. Triarà el pendrive i serà DJ, perquè és molt fàcil. Ara ja estem parlant de... s'està dient aquesta nova normalitat. Jo no m'agrada massa, però és el que diu la majoria. Com enfoques ara tu, doncs, en la teva vida professional, aquests propers mesos? Mira, jo estic, suposo, com tot tothom, estic a l'expectativa. O sigui, amb zero confiança en que això... en que qualsevol profecia optimista es pugui complir, no? No, això és que clar, és que vés a saber. D'entrada, jo al principi m'informava molt. Ara ja no, perquè no dono l'abast. No sé, és que treballeu als mitjans i cada dia us podeu reciclar amb les noves normatives i amb els de cada comunitat i ara no sé si la revetlla podem ser 10 i mig o 22. Entens? Llavors, com que vivim una mica en el món llatí, que el món llatí és una mica una pel·lícula de Torrente, saps? Una barrica dirigida per Berlanga i protagonitzada per, no sé, en guió de Mariano Zores, doncs és complicat perquè clar, hi ha moltes incongruències, no? Llavors no saps com agafar-t'ho i quan tu no... estic molt a l'expectativa. Estic obrint fronts laborals nous perquè no me'n refio. Abans cada any em refiava dels bolos a l'estiu, llavors em refiava de cobrar-los a la tardor, llavors em refiava de començar les classes. Encara he descobert que els alumnes, molts tenen un ordinador i en tenen una mica d'informàtica, hi ha algunes baixes de gent gran que no ho tenen per mà, això de la tecnologia. Però, bueno, jo pensava, m'ho veia tot més apocalíptic, de moment no em puc queixar, de moment. Però, bueno, això es pot girar, això, escolta, vull dir, no vull ser ara català d'aquests males trucs, però és que si es torna a girar això, hi tornarem a ser, eh? No sé. No, o sigui, no vols ser com un soci del Barça, que sempre som... Ah, exacte. No, sí, no vull marxar un quart d'hora abans i que llavors que el Barça remunti. Sí, exacte, sí. Exacte, que és el que sol passar. Notes, bueno, si hi ha moviment en aquest sentit...
Reps trucades per propostes? Sí, alguna cosa tinc. Algunes reserves tinc, sí, sí. Però són reserves, com la mateixa paraula indica. Eh? Abans les reserves només eren reserves perquè a veure si aquell dia ho podríem fer i ho havien de decidir el ple de l'Ajuntament. Ara són reserves de veritat perquè s'ho agafen amb molta reserva a l'hora de fer una cosa o una altra. Però a vegades dona la sensació de que de cop, pum, ja pot... Ja ho sé, avui mirava, no sé quin canal era, Ibèric, d'aquests, que deia que la Comunitat de Madrid, que eren les més afectades, ja podia les piscines anar al 100%, em sembla, 70, un 80% molt elevat. És que no sé, o sigui, el sedàs de cada lloc és molt... No sé si és que... Suposo que no ha de ser fàcil, hi ha de ser una barreja entre doncs, la debacle econòmica, que semblava que l'apocalipsi ja havia de venir igualment, oi? Que ja ho deien abans amb això del procés, no, això, espera't, que ja veuràs que Espanya ja no sé què... Vull dir, ara més ensotada ja no... O sigui, ara ja hem tocat fons, encara hem tocat la reixa de la piscina, o encara no. Per una banda, això. Per una banda, el drama pandèmic de veritat. I per l'altra, doncs, la gent que fa més cas al Miguel Bosé, que no pas a un pobre tio que segurament es deixa la pell investigant i mai serà català de l'any perquè serà un esportista i mai vendrà el llibre que vendrà més per Sant Jordi perquè serà, no sé, la Belén Esteban de Torn que vendrà el llibre de les paelles. No ho sé, tio. Tinc proves científiques, Sebastià, que no en tinc ni punyetera idea de res, però proves científiques, eh? Sí, no, que m'imagino que és una mica en general, no?, tot plegat. No sé, però clar, com a periodista ha de ser més angoixant, perquè dius, on ens agafem, hòstia, on ens agafem? Perquè dius, és que no sé si dir això, perquè demà és que, no sé, és complicat, eh? No, bé, com molt bé dius, la informació arriba desinformada, mai més ben dit, eh?, per tots cantons i no saps què s'ha de fer. Sembla que vivim en una espècie d'ecosistema d'analfabetisme funcional ben informat. Perquè com que tens tants inputs i no saps estriar els bons, que no pots aprendre això. Te l'han de fotre doblegada per aprendre-ho. Doncs costa molt, si vas d'agafar-te, ja agafem, clar, i llavors, per exemple, amb xarxes socials com el Twitter, que és una xarxa com de catalans ofesos, amb solucions puerils als grans problemes, no sé, la gent confon els followers amb coneixement epistemològic, saps? Vull dir, és que clar, l'altre dia pensava, dic, un dia has de dir que faràs una òpera, per exemple, a Sydney. Estàs preparant una òpera per estrenar-la a Sydney. I quan tinguis 10.000 followers diràs que fas una calçotada al final, saps? Que t'has repensat. Perquè funciona així. Sí. No és que tinguis els papers de l'òpera i facis promo, perquè no se l'escoltarà ningú, l'òpera. A no ser que surti el Messi amb una actriu porno els 5 primers segons, que llavors futbol i sexe i desgràcia aliena funciona sempre. Però si no, és complicat, eh? És complicat, eh? Jo penso, igual ja estic en aquella edat que ja estic amargat, segons català aquests amargats pessimistes, que ja... Jo penso que estic... Saps què penso moltes vegades? Penso que estic... Saps allò de la NBA, que diuen els minutos de la basura? Sí. Que el partit està perdut i juguen els rookies? Doncs que juguin els rookies, ja. Saps què vull dir? Que entrin a jugar els rookies, que jo ja dono per perdut, això. Però bé, escolta, si algun regidor de cultura vol que el seu poble rigui, que em contracti, perquè això sí que m'encarrego jo i em faig responsable, perquè el riure és el mirall de l'ànima i mentre riem no pensem en altres coses, saps? Segur que et sortiran bolos i, escolta'm, et desitgem el millor, Quim, i gràcies per aquests temps de confinament que ens has fet riure de veritat. I ho dic perquè doncs, ho he fet i, per tant, no m'ho han explicat. Molt amable. Gràcies per seguir amb nosaltres. Deixa'm que et digui una cosa. Ets molt bon periodista, eh? Perquè d'aquesta entrevista he parlat jo el 90% i tu has escoltat. Vull dir, això tampoc ho fa ningú a la professió, eh? Jo sempre... És una de les coses que sempre m'ha agradat més. O sigui, el protagonista no sóc jo, és el convidat i, per tant, la gent vol veure el convidat i no a mi. Doncs també periodísticament tampoc et deixa món, ja t'ho dic ara també. Quim, un plaer. Quan vulguis, ja ho saps. Moltes gràcies. A reveure. Passada, adéu. Adéu, que vagi bé.